El municipi de Mont-roig del Camp, des de Setmana Santa, té una zona especial per a gossos, més en concret a la platja de la Punta del Riu. Els gossos han d'estar censats i ho poden fer a l'Ajuntament. Recentment, el municipi ha rebut el segell Dog Friendly, ja que és una destinació que estima els animals i tenen serveis per a gossos. A més, han fet una campanya de publicitat informant de les normes de conducta i repartint dispensadors de gossos per als usuaris que no en tenen. Doncs per fer promoció també d'aquesta platja i per informar totes les socials, el que hem fet ha sigut una campanya de comunicació, on hem fet uns flyers amb la ubicació de la platja, amb les normes de conducta, i també estem repartint dispensadors de bosses també, doncs, perquè tinguem la platja neta. Una iniciativa que per ara està agradant molt als amos dels gossos, ja que així poden gaudir de la platja amb la seva mascota. Doncs la veritat és que molt bé, perquè nosaltres sempre anàvem a la platja i sempre havíem de deixar el gos a casa perquè no podia estar a la platja. I des que tenim aquest espai habilitat, doncs superbé, perquè sempre ve amb nosaltres i de fet, bueno, relacionem amb altres gossos i ens ho passem molt bé tots junts. Normalment solemos venir a les platges d'aquí, de Cambrils, de Salou, Miami, y bueno, antes no nos traíamos perros porque no teníamos, pero ahora tenemos perro y tenemos que ir a playas de perros. Una altra ciutat que també té una platja habilitada per a gossos és a la desembocadura de la Riera de Cambrils. També s'han habilitat dutxes adequades per mascotes. Durant l'any, els gossos poden accedir a totes les platges de la ciutat. Bueno, a Cambrils tenim una única zona, que és la desembocadura de la Riera, que la tenim al centre de Cambrils. Degut a la petició que van tindre de diverses associacions o ciutadans, van creure convenient adaptar una platja. A la zona del Baix Camp i Priorat trobem tres zones habilitades per a gossos: la platja de la Riera del Forja a Cambrils, la platja de la Punta del Riu a Mont-roig del Camp i el pantà de Siurana.